Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Policia Nacional investiga la troballa d'una cama i un maluc en estat de descomposició a la platja de Gandia. La Guàrdia Civil deté un home per intentar provocar la caiguda de ciclistes al final de l'etapa a Oliva. Van tindre sort a la nostra comarca. Malgrat els avisos d'alerta, les pluges més fortes es van desplaçar cap a la mar i així va ploure, però el va fer de manera moderada. No corria el mateix en localitats com el Cirà, on ahir diumenge s'acumulaven 175 litres per metre quadrat. A la nostra comarca la pluja es va concentrar especialment la nit del dissabte al diumenge. Algunes dades, la nostra comarca, encima de la Valldigna que van acumular ahir 68 litres per metre quadrat o 58 a Benifairó de la Valldigna. Destaquen també els 52 litres acumulats en Tavernes o el 51 de Gandia. A Oliva, ahir diumenge, s'acumulaven 44 litres per metre quadrat. I després de la pluja, el que era protagonista nit era el vent, que ens deixava una nit de temporal marítim i, a més d'altes temperatures, amb més de 20 graus i molta humitat, augmentant la sensació de calor. La Policia Nacional investiga la troballa d'una cama i un maluc en estat de descomposició a la platja de Gandia. Al voltant de les 13 hores d'ahir diumenge es donava l'avís a serveis d'emergències després de descobrir el que podrien ser unes restes humanes que es trobaven surant prop de la vora de la mar. Una turista d'Àvila que passejava per la zona va ser qui les va traure a l'arena. A més, va delimitar la zona de manera preventiva amb unes hamaques que hi havia i esta acció va facilitar el treball a la policia judicial. Tot i que la policia local de Gandia va ser la primera en arribar, ha sigut la Policia Nacional qui s'ha fet càrrec de la investigació. Des de la comissaria de Gandia s'ha donat compte de la troballa i s'ha contrastat amb les dades disponibles d'àmbit nacional per si les restes concorden o aporten llum a algun cas que s'estiga investigant. Les restes es troben a l'Institut de Medicina Legal perquè es determine la seva possible procedència a través de l'ADN. Tot i això, es troben molt deteriorades. La Policia Nacional treballa amb la hipòtesi que pugui ser una persona que viatjava en una pastera i haguera caigut a la mar. Les restes podrien haver sigut arrossegades per algun torrent durant les últimes hores després de les pluges. Isabel, turista procedent d'Àvila, va ser qui va traure ahir la resta humana de l'aigua. Estos dies es troba de vacances a la platja nord junt a la seva família. Ahir, sobre les 13 hores, es trobava a l'arena amb el seu detector de metalls i un pic que utilitza per traure els objectes que localitza. En aquest moment va veure que una família observava la vora de la mar amb curiositat, però també va notar que tenien por d'acostar-se. Es va aproximar a ells i va entrar a l'aigua. En un primer moment va distingir un teixit que flotava. Amb el pic que portava, el va alçar i va ser quan es va adonar de que es tractava d'una part d'un cos humà. Venía paseando por aquí por la playa y vi a un matrimonio con una chica jovencita que estaban mirando algo expectante, pero que tenía la curiosidad de no saber qué era, pero les daba miedo acercarse. Entonces, como yo venía con el detector de metales y traía el pico, pues me acerqué y me metí al agua porque estaba en el agua flotando. Entonces lo levanté y vi que era, había una prenda, que era como una prenda, un pantalón, algo, un tejido. Entonces al levantarlo con el pico es cuando vi que había, que eran restos humanos, claro, que era una persona aparte de un cuerpo. Y al atraerlo un poquito más, pues ya vi que era parte del torso de abajo, de las caderas y una pierna. Tot i que hi havia poca gent pel mal temps, va decidir traure la resta humana de l'aigua i rodejar-la amb unes hamaques que hi havia a la zona. Li va semblar que era el més ètic per evitar que augmentara l'expectació de la gent que poguera passejar per la zona. La filla de la família, que hi havia en un primer moment observant la vorera de la mar,
va ser qui va cridar al 112. El matrimonio pues no daban crédito, ellos se apartaron enseguida porque era desagradable, la verdad. Y lo atraje para que no diera mucha expectación, aunque no había mucha gente en la playa, pues un poco como hoy, para que no se viera, no me pareció muy... Y entonces pues lo tapé con las hamacas, lo cubrí alrededor para que nadie viera lo que estaba sucediendo y hasta que viniera la policía. Y ya cuando vinieron, pues nada, ellos se hicieron cargo de lo que estaba pasando. Agents de la Guàrdia Civil detenien a un home de 28 anys per un delicte de desobediència quan tractava de provocar la caiguda de ciclistes durant el tram final de l'etapa 7 de la Volta, a l'altura del quilòmetre 217 de la Nacional 332, a pocs metres de l'arribada a Oliva. Guàrdies civils encarregats de la seguretat de l'esdeveniment van advertir en repetides ocasions a un home de que no tractara d'obstaculitzar el desenvolupament de la carrera. Però malgrat aquests advertiments, aquesta persona va irrompre novament en la via per a tractar de provocar la caiguda dels corredors. Es tractava d'un lloc especialment sensible, ja que era on els ciclistes circulaven ja a gran velocitat camí de l'esprint final. Finalment, un component de l'agrupació de trànsit, junt a altre de la unitat territorial i un altre del grup de reserva i seguretat, detenien aquest assaltat, al qual se li imputa un delicte de desobediència greu i que passava a disposició judicial. Xeraco pretén millorar les infraestructures hidràuliques i projectes medioambientals del municipi. Així li ho va traslladar l'alcalde de Xeraco, Avelino Mascarell, a la consellera de Medi Ambient, Salomé Prades, durant la reunió mantinguda la setmana passada. L'alcalde de Xeraco realitzava unes peticions clares a la consellera de Medi Ambient. D'una banda, sol·licitava la seva intervenció per acabar amb espècies invasores de la Marchal i, d'altra banda, demanava celeritat en els projectes mediambientals que té pendents el municipi, com l'accés a la pista forestal al Mondúber o millores de l'evacuació de l'aigua de pluja en la Marchal. En concret, el municipi està tenint problemes amb espècies com les tortugues de Califòrnia, les tórtores o vegetació invasora. Investigadors del campus universitari de la platja de Gandia han participat en una investigació que amb una base de quasi 5 milions de dades ajudarà a estudiar i comprendre l'extracció i comercialització dels productes de la mar. És l'anomenat projecte Digipesca. Paloma Herrera i Lluís Miret, professors del campus, són els investigadors que han format part d'un equip junt a altres 5 universitats. Després de 12 anys de treball, han recopilat prop de 5 milions de dades sobre les espècies comercialitzades en distints ports pesquers, entre ells el de Gandia. Dades com la quantitat, el preu mitjà i facturació de cadascuna de les espècies en les llotges. Això permetrà millorar les estratègies de compra i venda. Una gran base de dades que serà útil des del punt de vista social i econòmic, però també biològic i de la sostenibilitat, amb l'aportació sobre la disponibilitat i el ritme d'extracció de les espècies comercials. En la mateixa línia de treball, el projecte Digipesca està treballant en el desenvolupament d'aplicacions d'intel·ligència artificial per a millorar els processos de comercialització de la pesca en les llotges. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Ja hi ha horari per a l'estrena lliguera del Club de Futbol Gandia en la tercera ref. L'equip de Sergio Campos jugarà el diumenge a les 18:30 en el Guillermo Olague davant el filial de l'Elx, el Club Esportiu Ilicitano. Però per a que es puga materialitzar el debut lliguer, abans el Club Anquilau ha d'abonar en l'AFE el deute pendent de la temporada passada. Fons del Club de Futbol Gandia afirmen a Telesafor que el dimecres definitivament saldarà este deute. En cas contrari, el club seria desqualificat de la competició. El límit de la inscripció és les 15 hores del proper divendres. Mentrestant, després del partit amistós contra el Ribarroja, en el que el Club de Futbol Gandia es va imposar per 1-0, els de Telesafor tornaran a jugar este dimecres un nou amistós. Serà en esta ocasió davant l'Olímpic de Xàtiva en l'estadi de la Murta, a la capital de la Costera.
This is Rally, al polígon de Palma de Gandía, patrocina els esports. La lluna s'amaga y el sol comienza a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.